Són dies aquests que els pobles s'estan convertint en una mena de gran família. Aquí a Montuïri els voluntaris de Protecció Civil i el Batle reparteixen menjar als veïnats que tenen més complicat poder anar a comprar allò més essencial. No farem el mercat. Sí, bé, però que hi ha productors de Montuïri que van a vendre per les cares el seu producte que fan a fora de vila i a la pagesia. No queda la gent fora per tenir verdura o fruita amb aquest aspecte. I tampoc no falta l'entreteniment. Ara que tothom ha d'estar dins casa, la música és una de les coses que més segreix per passar l'estona. Tots els municipis suposen que la seva banda música és fantàstica, la nostra també és de lo millor que tenim aquí, i tots els membres de la banda el divendres fan un assaig de casa seva i el treuen llevar per les xarxes, el món mostren, i mira, és una manera d'entretenir-nos. A Porreres ja fa uns dies que hi ha un servei d'ajuda per telèfon per fer que ningú no es senti tot sol o desconnectat de la resta. És un telèfon on cridar on no té una finalitat sanitària, que també pot ser, no? Perquè aquella gent que pugui estar malament també pot cridar per això, però és un telèfon on aquella gent cridi per sentir una veu amiga, no? Que l'ajudi en aquests moments de confinament, en aquest moment difícil que estem vivint. I a Felanitx han decidit que no s'hagin de fer una sèrie d'abonaments durant les setmanes que duri aquesta situació. La primera instrucció que varen donar va ser suspendre l'emissió de rebuts tant de l'escola de música com de les piscines, com de les escoles municipals. Ocupació de via pública i cobrament per part de l'Ajuntament. Estem mirant com hem de tramitar el que ens permet fer la normativa per reduir i suspendre els pagaments. I el que recorden tots els batles és que quedant-se a casa és com podem fer que això acabi el més prest possible.